no tard, 2 més no tard, 75K, dreta 5 curta, sacrificar per esquerra 2, dreta 5 curta, sacrificar per esquerra 2, per dreta 3 més curta bona, obrir 75, 3 més curta ràpida, obrir 75, dreta 5 menys curta bona, tancar, per esquerra dreta 5 menys tancar, per esquerra 4 més aviat, 50, dreta 4 més curta possible bona, 75K, dreta 4 curta i frenar obrir 50, 3 menys curta aviat, 3 menys curta aviat, 75K a la valla, esquerra 2 no tard, a la valla, esquerra 2 no tard, 50, dreta 4 menys curta, i frenar 50, esquerra 2 poc tard, i frenar 50, esquerra 2 poc tard, 50, dreta 2 més llarga aviat tancar, 2 més llarga aviat tancar, per esquerra 2 més curta, sortida brut 50, 2 més curta, sortida brut 50, dreta 5 curta bona, sobre 6 curta, tancar 75, esquerra 5 menys no dins, ràpida, sobre 6 llarga i es tanca 5 curta, sacrificar 25, dreta 3 curta, 5 curta, sacrificar 25, dreta 3 curta, 100, dreta 6 curta, tancar 100, esquerra 3 més curta, no dins, tancar, 3 més curta, no dins, tancar, per dreta 4, aviat bona fi, obrir 75, 4 menys. Que guai, tio. Parit, 13:41.